Bon dia. El projecte de rehabilitació d'aquesta casa pallesa s'ha adjudicat justament avui i ara comença el període d'execució de 6 mesos. Segons la previsió de l'Ajuntament, les obres estaran acabades abans de la pròxima tardor. El projecte té un pressupost de gairebé 416.000 euros i la intenció és tornar a l'aspecte original aquesta edificació, però adequant-la als usos actuals. Es convertirà en el nou casal d'Igualtat i també serà un punt d'informació per a l'Institut Balear de la Dona. Entre les activitats que es duran a terme aquí, destaca l'impuls a les campanyes contra la violència masclista. Des del seu origen, la de Sa Colomina no va ser una casa rural qualsevol. El seu impulsor, la família Wallis Gotarredona, una de les més reconegudes de la petita burgesia eivissenca del segle XIX, la va idear perquè es convertís en el que es podria denominar un centre sociocultural de referència situat a la que llavors era la zona rural de la ciutat de Vila. Així doncs, va ser ideada també com un lloc per fer festes. Al pis superior hi havia una sala de ball i també un menjador. A la part de baix hi havia l'habitatge dels encarregats de la finca. Segons els historiadors, sobresortia en qualitat respecte d'altres habitatges de l'època a l'illa. Després d'un temps dedicat a l'oci, la seva funció va canviar per convertir-se en un habitatge rural més. Però el pas del temps no li ha restat empremta. Avui manté la seva presència envoltada de la nova Eivissa i sembla que definitivament obtindrà un nou impuls. I per explicar-nos millor aquest projecte ens acompanya la regidora d'Urbanisme d'Eivissa, Elena López. Bon dia, Elena. Bon dia. La intenció és respectar l'estructura i l'aspecte original d'aquesta edificació, no és així? Efectivament, el projecte que l'Ajuntament ha encarregat i que ha dut endavant és precisament recuperar l'edifici original, que data del segle XIX, un edifici que es dedicava a temps d'oci de l'antigament de la família Wallis i que en la planta baixa vivien els millorals que cuidaven d'aquesta finca, de Sa Colomina, i el propòsit nostre és recuperar aquesta estructura original, obrint els porxos, recuperant una escala antiga catalana que hi ha dins l'edifici i tot això convertir-ho en un casal d'Igualtat, un espai per a tota la ciutadania que pugui ser disfrutat, que sigui obert a tothom i que com podeu veure és una casa preciosa. Quins seran els principals usos d'aquest casal d'Igualtat? Serà un espai molt polivalent, veritat? Correcte, la nostra idea és que sigui un casal d'Igualtat on puguin donar-se cabuda qualsevol tipus d'associacions vinculades amb igualtat, ja siguin vinculades a dones, com has dit bé, de l'Oficina de la Dona, associacions LGTB, qualsevol associació que amb temes de participació ciutadana, tindran també una sala per exposicions a la part alta i al cap i a la fi un recurs, un equipament municipal que donarà servici a tota la illa, no? Amb un caràcter de ciutat i de capital per acollir a tothom que vulgui fer ús d'aquest espai. Bé, moltes gràcies, Elena. Estarem molt pendents d'aquest projecte que, com hem dit, estarà enllestit abans de la tardor, segons la previsió del consistori.